La comunitat andalusa de Terrassa ha celebrat un any més el Dia de la seva terra. Divendres 28 de febrer es commemoraven 40 anys de la Constitució d'Andalusia com a comunitat autònoma. I a Terrassa això significa dues tradicions, l'ofrena floral i la trobada a la Masia als Bellots. Però aquest any se'ls afegirà una tercera, la Fira de Germanor, que la coordinadora d'entitats andaluses de Terrassa, la SEAT, ha preparat pel cap de setmana que ve. Hemos creído necesario es abrir lo que es la cultura andaluza y los andaluces a los espacios abiertos de la ciudad de Terrassa. Entonces quiere decir que vamos a demostrar o hacer una aportación de nuestra cultura, tanto sea es a nivel cultural, a nivel de baile, a nivel de cante y a nivel festivo. Dissabte a la tarda, regidors de totes les formacions polítiques presents a l'Ajuntament van acompanyar la SEAT en l'ofrena floral a la plaça d'Andalusia. Davant un centenar i mig d'assistents, la banda musical de San José de Albrucena va interpretar els himnes d'Andalusia i de Catalunya, entre altres peces del seu repertori. I diumenge era el torn del Dia de la Convivència a la Masia Els Bellots, on es troben entitats andaluses vingudes d'arreu de Catalunya. Com és habitual, diverses personalitats polítiques van deixar-s'hi veure, com la presidenta de la Diputació de Barcelona, Núria Marín, i la diputada del Partit Popular al Congrés dels Diputats, Maria de los Llanos de Luna. Totes dues van coincidir a elogiar la iniciativa de la Fira de Germanor. Bueno, jo crec que és important que la nostra cultura, que és una cultura bueno, de moltes cultures d'arreu d'Espanya, d'arreu del món, doncs, també tinguin el seu espai per trobar-se, per celebrar el Dia d'Andalusia, per celebrar doncs, que estan totalment integrats a Catalunya i que tenen aquestes dues cultures. A mí me parece algo estupendo porque es la pluralidad que tenemos aquí en Cataluña, que estamos gente que hemos nacido en otros lugares de España y además en la comunidad andaluza pues tiene esta fuerza, tiene este orgullo de sus tradiciones también y entonces son personas que les gusta mantener y hacer también una demostración de todo lo que es la cultura andaluza, las tradiciones, en fin, todo lo que llevan en el corazón. El Dia de la Convivència als Bellots és un acte organitzat per la Federació d'Entitats Andaluses de Catalunya, la FECAT.